llibres sobre animals són els preferits de l'Adrián, un dels 200 alumnes que participen al programa LECXIT. Aquesta iniciativa de lectura per a l'èxit educatiu funciona des de principis del curs 2011-2012 a 10 escoles d'arreu de Catalunya. Es tracta d'un projecte pioner que té com a objectiu millorar la comprensió lectora d'infants amb dificultats en aquesta matèria. L'èxit és un projecte promogut per la Fundació Jaume Bofill, l'obra social de la Caixa i el Departament d'Ensenyament, i té per objectiu promoure la millora de la comprensió lectora per tal de millorar l'èxit educatiu. 200 nois i noies de quart de primària gaudeixen 2 cops per setmana d'una estona divertida de lectura. Ho fan acompanyats de persones voluntàries que decideixen dedicar part del seu temps lliure a col·laborar en el projecte. Pot ser voluntari o voluntària del programa LECXIT qualsevol persona que tingui un bon nivell de català. El voluntari destina 1 o 2 tardes a la setmana a aquesta activitat. Amb la lectura conjunta van motivant l'infant, el fan creure en les seves capacitats i així millora la comprensió lectora. Ens trobem a l'Escola Milà i Fontanals de Barcelona. Després de les classes i d'una petita estona de pati, aquests nois i noies tornen a les aules per gaudir de la lectura. Triem un llibre que ens agradi i som-hi. Voluntaris i xavals que hi participen ens expliquen la seva experiència. Hem activitats molt diferents, sempre arriba bastant animat perquè ve del pati de jugar a futbol i de bàsquet. Què t'agrada més, el futbol o el bàsquet? El bàsquet, no? Tu ets de bàsquet. Bueno, els dos. Els dos, un dia jugo a futbol, un dia jugo a bàsquet. Llavors pugem cap aquí, normalment anem a triar un llibre a la biblioteca d'aquí de l'escola. Fins ara, ja t'ho explicaré ell, però li agraden molt els llibres de natura i fins ara triem d'animals quasi sempre. Llavors fem una estona de lectura i després o parlem sobre el que llegim, o mirem vocabulari, o fem un llistat dels animals que surten. No, l'experiència és molt xula. Bueno, jo almenys m'ho passo bé, no sé si s'ho passa bé o no, però és el que... Ell fa el que vol i jo faig el que puc. Una mica estem així. Cada dia vinc aquí a llegir, dibuixar, a vegades jo porto llibres i també després amb els meus amics parlo amb els llibres que he llegit. He llegit de Dragon Ball, Frankenstein, Insectes. Solo leer, pero algunas veces con el Luis estamos jugando. En la libreta pequeña de él. En diferents aules i en un ambient relaxat queda demostrat que hi ha moltes maneres de treballar la comprensió lectora. Ara per ara, aquest projecte pilot es desenvolupa a 10 centres i en un curs, quart de primària. L'objectiu, però, és arribar a 30 escoles i a alumnes de quart, cinquè i sisè curs. La perspectiva que tenim és acompanyar els infants durant 3 anys, des de quart de primària fins a la finalització de la primària obligatòria, és a dir, aproximadament dels 9 als 12 anys durant 3 cursos. Per al curs vinent, la nostra perspectiva és d'incrementar un curs més a les 10 escoles que ja estan participant en el programa aquest any i ampliar el programa a 10 escoles noves on començaríem només quart de primària. Per poder assolir aquest objectiu caldrà també la implicació de moltes persones voluntàries i de les famílies dels infants. De cara al curs vinent, a la tardor del 2012, farem una nova campanya per tenir nous voluntaris. Totes aquelles persones interessades en col·laborar en el projecte el curs vinent poden entrar a la plana web www.lectura.cat i emplenar el formulari que trobaran a l'apartat de voluntaris. El voluntari rep una formació inicial en què es tracten qüestions com ara com és el paper del mentor i algunes estratègies per millorar la comprensió lectora. També es realitzen formacions contínues. Per avui acaba l'activitat al Milà i Fontanals. Ens posem les jaquetes, tornem els llibres a la prestatgeria i abans de marxar els voluntaris i voluntàries anoten a una mena de diari com ha anat aquesta estona de lectura.